me pesa molt més, més imatge, més fosca. Que així, jo aquesta imatge l'he més clara. I és la mateixa, no? El mateix amb això. A vegades les diferències són mínimes, però... Aquí me dóna la impressió que aquestes branques cauen cap a dins d'aquí, i l'element que vol mostrar és aquest gerro. Si en comptes de voler mostrar gerro vol mostrar remei, doncs posa la foto així. Per això, no? És molt psicològica. Per Trubi, Trubi és això, no? Cada Hou, un tio que fa així sol, no? Cada Hou en gerro, exacte. Una foto que els dues. Aquí està rebent un merda que cau cap a tu, no? Encara que sembla que cau cap avall, però no. I així sembla que ets estirat. Més o menys, no? Fa sense regla de senyar per anar. Supercoco, eh? Però fotos no. Jo fotos com tu. Aquesta forquilla cau cap aquí, no? Si tinguessis que fer un anunci de menjar o el que sigui, doncs posaries aquí un tros de peix o aquí i... no? En canvi, així, jo la vista se me'n va cap allà. Un poc, no? Un peix. Un altre exemple. Aquest que és sombra. Un va cap a sombra. Aquí jo veig molt clar que tu veus el moviment de l'aigua, en aquest moment sembla que està sortint i en aquest moment sembla que està baixant. No? I és la mateixa foto que està ferrada dues vegades, no és idèntica de cada una. Ja sé al mig. Ja seria la bomba. Ja et sé la bomba. El mateix efecte de l'aigua. Sí, ja seria la bomba. Mistos, es van cremant en ordre, i aquí sembla que no hi arribarà a foc, no? No sé. No hi arribarà. I això aquí ho van a pensar, això. No, són totes les vides, regles, quan t'expliquen teories de comparació, doncs diuen on tinguis, els terços i les diagonals. I bueno, ho has de mirar, sacar exemples, i a vegades, no sé. Fa càlculs devia seure dient. Aquí, clarament, totes les fugues se'n van cap allà. El recorregut d'aquesta dona en va cap allà, veus la dona. Si ho gires, doncs... Aquí alguna falla. Sembla que... No, jo no ho sé. Me falta alguna cosa en posició. Tècnicament pot ser una l'hòstia aquesta foto, però... No sé. Ho deixo aquí, de balla, de dalt a baix, esquerra-dreta. I aquí sembla que em puja i l'element important d'una forquilla que m'hauria de ser és el sombra.